I una de les descobertes que vam fer és la persona que avui ens acompanya, en David Ruano. Bon vespre, David. Bon vespre. El funcionament, recordeu-vos-el, com cada mes, primer fem unes petites preguntes, una xerrada entre nosaltres dos, i després el públic, totes les preguntes, col·loqui, tot el que vulgueu saber. A la propera edició, que serà el 7 de juny, si no recordo malament, tindrem en Xavier Orozco, que és coaching professional, expert en temes de recursos humans. Avui, el David, ens vam trobar un dia, ja fa temps, gràcies al Marc, escolta'm, mira aquí, doncs va, anem-lo a conèixer. I ens trobem en un estudi amb una persona que està fent fotos pel Teatre Nacional de Catalunya per molts espectacles, ara t'explicava les cadenes del celler de Can Roca, de fer-los les fotos. Sí, sí, sí. De Cardedeu al món. Com dèiem fins ara, tu vas començar des del món del dibuix. Sí. Com va ser la transició del dibuix, la teva formació de dibuixant a fotògraf? Pues... bé, va ser més o menys natural. Jo vaig estudiar dibuix, vaig deixar d'estudiar molt aviat. En 15-16 anys em vaig posar a dibuixar obsessivament i vaig estar com 5-6 anys doncs, molt enfocat en el dibuix. I després, per arrel de que feia dibuixos per una revista de teatre, vaig començar a fer els dibuixos. Aquesta revista em va comentar si podia fer fotos a la Fira de Tàrrega, perquè feia una exposició allà. Aprofitant que havia d'anar per l'exposició, si podia fer una mica de fotos per la revista, que era la revista Escena. I vaig fer les fotos i molts dels artistes que vaig fotografiar, doncs llavors me les van demanar perquè van sortint a la revista. Llavors la revista, el següent número, em van tornar a demanar si podia fer fotos per la portada, que era el Calixto Vieito. Llavors ho vaig fer, també va anar molt bé, i una mica sense esperar-m'ho massa, van començar a demanar les fotos que sortien a la revista les pròpies companyies i aquí es va obrir tot aquest món de fotografia de teatre. O sigui, m'estàs dient que ets totalment autodidacta. Totalment, mai he estudiat fotografia i de fet va ser una cosa poc buscada i es va anar construint per si mateixa. Sí, sí. Però dibuix sí que potser havies estudiat. Sí, sí, dibuix. Vaig estar a l'Escola Municipal de Girona i de fet el que jo he estudiat i on vaig agafar així disciplina que ara em serveix. Però, diguem, la disciplina de treball la vaig aprendre més en belles arts, diríem, en dibuix, inclús d'escultura, que no pas en fotografia. La fotografia va vindre després i ha recollit probablement tota aquesta feina. O sigui que bé, tu, el teu cas és aquell d'estar en el lloc adequat, en el moment oportú, no? Sí, sobretot per allò de la revista, perquè que m'enviessin a la Fira de Tàrrega va coincidir perquè jo feia una exposició. Jo feia dibuixos de textos teatrals, hi havia una vinculació amb les arts escèniques. Jo feia la revista Escena, cada mes publicava un text d'un autor contemporani i jo feia els dibuixos que il·lustraven aquest text. Llavors, amb aquesta vinculació amb la revista, em van demanar això a la Fira de Tàrrega i a partir d'allà, però va ser això, estar en el lloc adequat. Perquè les seves fotos... contemplàvem ara, mentre les miràvem, no? Deia més entre fotografia i pintura. Com definiries el teu estil? Perquè això no és només foto. És difícil per mi definir-les, però el que sí que veig és que tenen aquest aire pictòric, tenen un punt més reposat, la fotografia molts cops és una cosa que el temps és molt petit, no? La fotografia s'ha tornat una cosa molt instantània, no? Que sembla que hi ha, que sigui normal que sigui instantània, però no té per què. Llavors, potser és una fotografia que obre una mica aquest temps, que normalment tan curtet, que té la fotografia més general i a vegades, no totes les imatges, a vegades l'introdueix aquest temps i per això potser es tornen pictòriques. Perquè, per exemple, aquestes fotos que estem veient ara, això no és allò d'arribar amb la cara, d'arribar, disparar i marxar. Tu ho prepares molt bé, mires fins a l'últim detall, el cabell, ho mires tot. Què pots trigar a preparar una foto d'aquestes o aconseguir-la? Normalment es fan en un dia, el que és la sessió, i molt sovint menys. Mitja jornada és el temps que ens porta normalment fer una sessió. La preparació és que depèn molt de les sessions. Hi ha sessions que han portat dies i hi ha altres que són més espontànies del que sembla. Moltes aquí surten ara que surt de la platja, doncs això és quedar a la platja i posar-s'hi dins és una mica de vestuari. Ja són més espontànies del que sembla la producció. Normalment mirem, per exemple, això és a la Tòrax, en un hospital a Terrassa, mirem que la localització
ja tingui una mica l'aire que li volem donar a la fotografia, així ens estalviem de tindre-la que produir. Això és un taló blanc, per exemple, això poca cosa. És bé, no? Però què fas? Després fas la foto i t'hi deus editar? La... Sí, llavors hi ha també un tema d'edició, de retoc, i que també és important, avui en dia és molt important. I és molt depèn del projecte. Sí que és veritat que les treballem més de lo que solen veure, no? Són fotos com elaborades, però no porten tant temps com pugui semblar la producció, no? I espectacles, n'has fet molts. Sí, espectacles n'he fet moltíssims. De fet, el que guanya... Digue'ns enormes. És que n'he fet més de 1.000, eh? Per això t'ho dic. No, però n'hi deuen haver alguns que excel·leixen. Ui, això em costa molt, ho sento. Però els del Teatre Nacional, perquè són probablement molt vistos. Ara estem fent el CDN de Madrid, que és el Centre Dramàtic Nacional. Fem molta cosa per Focus, per Vitó. És que realment, ja l'any passat es van fer 80 i pico espectacles. És difícil dir quins. De fet, m'agrada la feina com a global. El que sí que els espectacles suporten tot això. Totes aquestes altres fotos més vistoses es poden fer gràcies a l'espectacle. Aquestes fotos porten, això que dèiem, porten feina, porten hores de postproducció, i si no fos gràcies a fer els espectacles, probablement tota aquesta part de fotogràfica seria molt difícil de tirar-la endavant, perquè no és... O sigui, el temps que demana amb la compensació econòmica que és, no... No sé, moltes vegades hi ha fotos que no surten a compte, no? O sigui, aquí hi ha una part de projecte personal, d'empenta, que fa que tirem endavant i es poden fer gràcies a fer aquests 80 espectacles a l'any. Suposo que passa allò que diuen, que avui dia en l'època que estem es treballa el doble per lo mateix, no? Sí, també. I hi ha molt de fons blanc. Això també té a veure amb... Això s'està notant molt. Ara és molt difícil prendre això amb la Lídia. Aquí hi havia vestuari, un marc, i ara les fotos s'estan netejant perquè no hi ha diners i llavors tothom ho vol solucionar ràpid. I això és una lluita una mica que fem, i molts cops hi posem nosaltres de la nostra part, o amb gent que t'ajuda, en col·laboracions, però és una mica una aposta quasi personal, més que una necessitat que el client et demani tot això. Una cosa personal per la feina ben feta i pel riure. Sí, per disfrutar-ho i per proposar coses, per no fer sempre una cara amb un fons blanc, no? Hi ha una gran part, són cartells de teatre, i molts cops al productor el que li interessa és la cara de l'artista conegut i poca cosa més. I molts cops quan fem propostes, inclús a vegades els hi emprenya més que no pas... Això que és en un hotel, amb l'Echanove, s'ha d'agafar l'habitació de l'hotel, no? Normalment el que et comenta normalment no, és més... Vols dir que fa falta? No ho podem fer al local d'assaig? Per això és bastant una aposta personal, sí, sí. Bueno, això que deies abans, no? Deies que amb la formació de dibuix has adquirit el rigor, has adquirit l'autodisciplina, que pel que expliques ho apliques molt ara aquí perquè et surti un bon acabat final, malgrat que no s'ha fet a compte. Sí, sí, sí. La disciplina amb el dibuix, jo... Trobo que m'ha servit molt, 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 sí, sí. I és una cosa que ara ens permet això, treballar les fotos, no sé si bé, però bueno, amb cura, i tot això em ve del dibuix. Trobo que per mi va ser molt important tota l'època de dibuixar, sí, sí. I al Teatre Nacional de Catalunya fas tu totes les fotos de cartelleres, no? Sí, sí, sí. I què fas? Fem una reunió, que tot just ara l'estem fent, aquest dilluns que ve, per exemple, la concretem les de l'any vinent, m'explica la temporada. Llavors amb el Sergi Belbel, que és el director, consensem una miqueta quines propostes es poden fer. Em donen bastanta carta lliure, llavors ha de veure ell que no se surti massa del tema, o que el Teatre Nacional té un públic molt ampli que han de vigilar una miqueta, no? Llavors, bueno, acabem d'ajustar-ho i ens hi posem. El procés és molt, molt natural. O sigui, ell, potser d'una obra, ell té una idea i te la proposa, però normalment la majoria de les coses són propostes nostres, perquè normalment a ell ja li va bé.
Sí. Però què t'agrada més, les fotos d'espectacles o les fotos d'estudi on tu allà crees l'entorn, crees... Sí, millor amb això ja està respost, no? O sigui, aquestes et permeten crear una mica la teva visió. Les fotos de teatre estic a platea i tiro l'espectacle i és una qüestió més d'experiència, de saber entendre l'espectacle, però és una feina més d'arxiu. Intento igualment posar la meva visió, però inclús a vegades una mirada massa personal pots fer que no sigui fidel, no? Llavors a mi em contracten no per talent ni per històries, em contracten perquè aquella obra quedi fotografiada, no? És l'arxiu. El teatre és una cosa que les obres sense fotografies i sense vídeo inclús podríem posar en dubte, no?, que han existit, perquè o sigui, és una cosa que es fa i es deixa de... Llavors jo a l'hora de fotografiar una obra de teatre això ho tinc una mica en compte, no? Que jo la puc veure d'una manera o d'una altra, però també hi ha una funció d'arxiu que a vegades et fa tirar... Bueno, és una altra feina, no pots posar tant la teva manera de veure-ho. La llum és la que posa l'il·luminador de l'espectacle, l'espai és el de l'espectacle. Allà faig una feina més de documentació. Aquí no. També fas la feina més de creació. Creació del cartell. Com és tot el procés de creació? El client et diu aconseguir el resultat, t'ho proposes, com ho feu? En teatre, normalment, el client no vol masses lius, i això per aquesta inquietud que tenim amb el Paco Mate, que és el meu ajudant, ens embalem, comencem a parlar aquí, podríem fer això, normalment intentem convèncer el client, ens posem d'acord i normalment nosaltres ens encarreguem de tot i ens ho deixa fer, no? Tot i que és com un esforç. Això és en teatre, normalment. En música, amb gent ara així més vistosa, més coneguda, sí que és veritat que la imatge els interessa més i viuen d'això a l'hora de fer un disc, i aquí sí que hi ha una participació més gran entre l'artista o la discogràfica i nosaltres. Però el teatre normalment el productor no vol masses problemes. Sí, és així. I el Paco Amate, perquè tu vas començar treballant sol i després arriba un moment que t'associes amb en Paco Amate. Sí. Què t'aporta, com va això, com sí. Arribeu aquí? Sí, vaig començar a embolicar amb els cartells, perquè en teatre no es feien normalment cartells elaborats. El teatre agafava una foto d'assaig, no hi havia normalment aquest tipus de foto tan elaborada per presentar una obra. Crec que és una cosa que ha vingut ara, no? Llavors, quan em vaig començar a embalar amb això, necessitava un ajudant i vaig tindre la sort de trobar el Paco Mate, que ell havia estudiat cinema i fotografia, ell sí que coneixia més el mitjà, i el fet d'entrar ell li va donar tales una miqueta. Totes aquestes fotos jo mai les hauria pogut tirar endavant sol, ni inclús a nivell mental, a vegades de pressió, que n'hem de fer moltes en poc temps, ni a nivell tècnic. El Paco, ell havia estat treballant a Focus de tècnic, o sigui, tenia un bagatge de tècnic de teatre en quant a muntar llums, a muntar escenografies, tot aquest suport va ser molt important. I a part és una persona que després ha anat com creixent, també a nivell artístic, i bueno, i ara de fet la feina és totalment compartida des de fa molt, i ell és bàsic amb totes aquestes imatges que es veuen aquí, sense ell no es podrien fer. Hi ha un moment que tu comences a entrar en tot el món de l'espectacle, amb tot de gent que, com dèiem ara abans de començar, dèiem és que Catalunya ha de descobrir que el món no s'acaba al Passeig de Gràcia, sinó que hi ha pobles tan bonics com Cardedeu, on quan aconsegueixes que vinguin i facin una sessió, a més estan contents d'haver vingut. I després has treballat amb gent com pot ser el Sabina, Estopa, la Isabel Pantoja, molta gent. Com ha anat? Va, explica'ns el món d'aquest, com et va i com fas la creació. I... Sí, pues, el Sabina volia unes fotos a la platja, i darrere l'Ajuntament, el cartell que va cap als Pinatons, hi havia la casa davant de la policia, no sé com es diu la casa, i em vaig enamorar del jardí. Aquesta estètica nostra, una mica envellida, una mica desaturada, una mica atmosfèrica, jo trobava que s'adaptava molt al Sabina. I el de la platja ens feia molta mandra. Llavors li vam vendre la moto... Sí, li vam vendre la moto, de que si per la tarda fèiem primer aquestes, en aquest jardí una mica abandonat, una mica com que té aquesta atmosfera especial,
que després a última hora podíem anar a la platja perquè, bueno, com a última hora més és la llum més maca, i aquí amb les fulles tot quedava una mica tancat, ens permetia treballar i tindre dues sessions diferents. Llavors vam demanar uns talons meravellosos als castells, que són els que surten a darrere del Sabina, i res, al final va vindre i li va encantar el lloc, li va encantar la sessió, i al final ens vam estalviar d'anar a la platja i tot. És que té records molt guapos, per Déu. Sí. Explica'ns més de tota aquesta gent que has anat fent fotos. Bueno, les altres han sigut tècniques. Jo tinc moltes ganes de poder obrir les sessions, però de moment les altres han sigut... Aquesta és a Cardedeu. Han sigut a l'estudi. Els estopa van ser carrer Llinars, a dins, i bé, per nosaltres és important, perquè és, bueno, vivim aquí i tenim ganes de portar. De fet, tinc molt interès en conèixer bé els espais per intentar portar les sessions cap aquí, i amb això estem. I jo crec que, bueno, que a poc a poc ho anirem aconseguint. Sí, sí. I el videoclip, estàs començant, no? Sí, bueno, el videoclip estem començant, però és un món també difícil, perquè amb això de la crisi, i el videoclip l'hem començat, però bueno, quan puguem l'acabarem. Es creix amb la crisi. Segur que gràcies a la crisi faràs coses que potser no hauries fet mai. Ojalà, sí, sí. No, però un dels videoclips és una engatussada. O sigui, així parlant clar, perquè és moltíssima feina, però moltíssima. No te'n dones compte i a la mínima estàs 15 persones o 20 treballant. El resultat artístic és bastant incontrolable i no tinc gaire rebo a dir dels videoclips. Et motiva més la fotografia? Sí, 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 també perquè ens respecten. Ara, per exemple, avui venim del celler de Can Roca, no? Hi ha una llibertat total, un respecte que ja va una mica amb la cultura, amb l'educació, no?, de les persones. Hi ha un respecte total per la feina, et suggereixen, i quan t'estan suggerint és gent que normalment t'ensenya, i és un altre nivell de foto. Llavors, com ja comencem a tenir un cert respecte, la gent ja ens demana la cosa deixant-nos fer una mica, no? Com en el cas del Roca, o els discos, els estopa, vam fer el que vam voler amb ells, no? Una miqueta. Parles, però fas el que vols. Amb els videoclips hi ha unes necessitats d'imatge i parles amb un productor de Madrid i... No sé, un videoclip que vam fer fa poc, per exemple, no vam fer cap labial. Labial és quan la persona canta a càmera. Perquè ho volíem tot sense mirar, perquè era la Tamara, una cantant que és dura, no? La cançó i tot plegat era una mica dur. I vam decidir que no mirés a càmera perquè fa uns videoclips que mira a càmera molt intensament i volíem rebaixar aquesta intensitat. I al final, a les 10 de la nit, just al moment de plegar, vam dir, bueno, fem un labial que la discogràfica no s'emprenyi. Un labial vol dir una cançó cantada a càmera. I el videoclip, un 85% és aquest labial. No, llavors... Has estat tot el dia i al final surt el de les 10 de la nit. Sí, sí. I, bueno, sí, sí, exactament. Sí, sí. I llavors la proposta artística queda compartida, en el millor dels casos, amb gent que no té el mateix criteri. I això amb la fotografia normalment tenim més mà i, bueno, podem fer créixer més la sessió. De l'altra manera hi ha uns criteris que són més limitats. M'agradaria que hi haguessin aquests xavals joves, per això que has subratllat tant abans, no? De l'esforç, del compromís, sí, del millorar, del dir, escolta, més que una foto que porti la meva signatura m'ha de sortir bé, encara que no em surtin a compte els números, no? Però ara estic, no sé, una curiositat, no? Dius, segur que hi ha aquella obra que per tu, aquell moment que ha significat el uaf, el damunt, i aquell moment que dius, uf, no repetiria, ho escoltaria de la meva història. Va, comparteix amb nosaltres algun record. Val, ja em si... Potser un punt important va ser quan el Sergi ens va demanar la imatge del TNC, un bon record, un salt. A més, va ser quan va entrar el Paco, va ser aquell any, i allò va ser un salt creatiu o de feina. O sigui, fins allà intuïa que m'avorria els cartells més o menys normals, que s'havien de proposar coses. El primer va ser el de la plaça del Deman, amb els coloms, que vam portar la Silvia Bel, ens vam posar dins una gàbia, amb mils o cents de coloms. No, aquesta
les ganes de treure l'actriu del local d'assaig i anar i crear una història més pictòrica, com una pel·lícula, ens la va permetre fer el Nacional. Va posar uns mitjans per fer-ho i sense ells hauria sigut difícil. Llavors jo tinc un record, ja tenia aquesta flameta, ja tenia això encès, però ells em van permetre fer-ho. A partir d'aquí ara ja molta gent ens ho demana, però tinc aquest record, primer perquè va entrar el Paco i perquè el Sergi va confiar moltíssim, perquè a més no hi havia temps i els 15 o 20 primers cartells que vam fer van ser t'agraden o t'agraden, no? O sigui, i ell endavant i bueno, jo en aquest sentit estic agraït perquè tot això de després seria difícil. I la feina que no, la que recordi pitjor, ara mateix, jo crec que amb un dels videoclips ja... Si algú necessita un videoclip, que quedi clar que no en fem. No, ara la setmana que ve n'hem de fer dos. Ara, sí. Queda clar que et va més... El teu perfil és més a fer aquesta foto artística. Sí, sí, sí. Aquí ens ho passem bé. Aprenem, si treballes bé es nota, tot això... Sí, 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 és una mica ara... permet aprendre a créixer, perquè anem canviant d'estil nosaltres mateixos, anem evolucionant, i és molt... és enriquidor. Sí. Escolta, mi arriba un dia que arribes a Cardedeu. Sí. Jo sempre pregunto, com és que has vingut a Cardedeu? Bueno, una mica per sortir de Barcelona, jo no tenia lligams en Cardedeu. El que sí que tenia en clar era que ens venia de gust sortir de Barcelona, per... jo tinc dues filles, per guanyar una mica de qualitat de vida, i buscàvem una escola que ens agradés, això era important, i una mica un quilometratge. Llavors miràvem, inclús vam mirar Sant Pere de Ribes per altra banda, no, Argentona, no era com els límits Cardedeu, no? Una mica. I aquí vam trobar una casa que ens va agradar molt i vam vindre cap aquí. També a mi em va sorprendre que hi havia molta gent vinculada a les arts escèniques que vivia a Cardedeu, que ja m'havia arribat que era un poble amb vidilla, no? I bueno, una mica per petites coses sumades, no? No va haver-hi un motiu, no? No tinc la família ni res. I estic encantat, de veritat, molt. Sí, sí. Es viu molt bé aquí, eh? Sí, sí, realment, eh? No ho dic per fer la pilota. No, no, de veritat. De fet, estic convencent intentant convèncer a gent de Barcelona, sempre vaig dient-ho. I sí, sí, realment es viu molt bé. No, realment, a vegades val la pena que venim a gent, ens vols ensenyar alguna cosa, no quina, i ho veuràs. I la gent es sorprèn, de l'activitat que hi ha, i sí, sí. No, no, felicitats. Escolta, parlant de Cardedeu, un lloc que diguis, aquest lloc, m'agrada. No ho sé, no conec suficient. No diguis que no ho coneixes suficient. No, és que m'ho inventaria, ara et diria, sí, hi ha racons, però no, em costa molt definir, és igual que una obra, sí. M'agrada globalment, sincerament, a més, de veritat. M'agradava quan vivia anar cap a Marata, que vivia cap a Can Pelegrí, doncs m'agradava al matí la boira, em semblava impressionant baixant, sí. I m'agrada globalment i m'agrada viure-hi, sobretot. No et sé dir un racó encara, encara... haig de descobrir. Ja els deies trobant. Si us sembla, passem a preguntes dels assistents, perquè no sé que em passi allò de que em quedo jo més estona del compte i ja sabeu que aquí ens fan fora dos quarts de nou, que tanquen. Qui comença, va? Sí, David, una cosa curiosa. La trampa normal que es fa, aquestes flames, estan cremant un cotxe... Sí. O qualsevol cosa, tant en pel·lícula com en fotografia fixa, sí. Com es borra? Bueno, nosaltres una característica... Sí, sí, una característica de les fotos, perquè sembla que tinguin molt de Photoshop i en tenen a nivell d'edició, però en tenen més a nivell de to, de saturació, resaturació, però tot el que es veu, en un principi, amb un 99% de les fotos, o un 90, no ho sé, just ara en giraré i serà una que no, però hi és, aquí hi era tot, el foc és real, aquí, és amb el líquid, no sé quin líquid és, que s'encén i s'apaga de cop. Abans n'hi havia un que es deia Mistoflam. No sé si era Mistoflam, això, per exemple, la del llit, és un llit de l'IKEA i és un container, els bombers d'Hospitalet, em sembla, hi ha un parc de bombers
que fan simulacres i tenen un container on fan les pràctiques. Llavors això és el llit a dins de l'IKEA, això són 30 euros de llit de l'IKEA i benzina, o benzina o el líquid inflamable que tenien amb els bombers, i està oberta la caixa i estem a fora. Llavors, és, per nosaltres seria més costós fer-ho digitalment que fer-ho de veritat. De fet, de la sessió... Sí, sí, molt prudents i tot. Però una, bueno, ara just això, que aquesta no és de veritat. És el que he dit, no? Ara just en giraré. Però... Però és una cosa que la gent es sorprèn quan ve l'estudi. Per cert, esteu... Gràcies per haver vingut, i qui vulgui conèixer-ho més a fons, esteu convidats a l'estudi, de veritat. I una cosa que sorprèn és quan la gent veu les fotos reals. Llavors sí, hi ha una cosa com d'atmosfera, de to, que sí que li donem això a l'estudi, però tot, això és una màquina de fum, darrere el roca, aquí, això hi és tot, també és la màquina de fum que li traiem molt de suc, que està al davant, i és un cotxe, és un diant, això és dins de la piscina dels castells, amb tots els elements hi eren. Això són els talons del Sabina, que els hem aprofitat amb els Estopa, i aquestes fustes també sortiran per... Tot és real, i en el foc, en aquest cas, totalment. Sí, sí. I aquesta sota l'aigua que acaben de sortir, sí. Estan rient amb la coberta, sota l'aigua. Sí. Suposo que deuen tenir que pujar i baixar per sí. Cobrar-ho. A mi m'havien portat amb pedres, perquè no ens vam donar compte del problema que és estar sota l'aigua. Aquella sessió va ser una matada. Llavors resulta que l'Albert Pla, en 15 anys, no sé si era subcampió o campió d'Espanya de natació. Aquí no el veieu, l'Albert Pla, és un nedador professional, per això reia. A l'altre de darrere ja no riu tant. I sí, sí, va ser una mica de nivell d'esforç. Llavors havien de portar pedres, baixar, i tots baixàvem, i és això, és real, allà ens hi torna a passar. I és així, sí, sí. M'havien explicat fa anys, sí. Quan era jove, que eren papers de plata, sí. Els feien a un ventilador i a més amb llums grogues perquè s'anés... El reflex. Ah, això de la foc. No sé si això era el principi de tot. Jo això no ho conec, i tot inclús aquesta part digital, que hi ha gent amb efectes especials, que potser ho faria molt ràpid, nosaltres no arribem, perquè com ens retoquem nosaltres mateixos les fotos, no tenim molta experiència de crear un edifici en 3D, tenen aquest punt artesanal, les fotos, perquè ens agrada i perquè no en sabem més a nivell de crear un... Hi ha una que sortia el David Bagés, que surt, que sembla que té un punt de còmic, que surt una senyal, la de l'Auca, i a darrere, que surt Barcelona, no? Sí, en aquella surt Barcelona. Pues la senyal és que abans d'arribar al primer viatge venint a Barcelona, a la dreta, hi ha un d'aquests de publicitat que està sense res, així envellit, és aquell. La Barcelona és des de Montjuïc, llavors les tres fotos, que sembla un Photoshop claríssim i ho és, i aquest aire de còmic, les tres fotos són reals, les hem anat a fer, la de Barcelona l'hem anat a fer. Un dels Mundials de Barcelona, que és aquestes nedadores que surten a darrere, pues la imatge de Barcelona és amb una barca llogada per al port, i ho vam fer a les 8 perquè tingui aquest tot tan tostat, i elles estan fetes en el car. I la foto de darrere també l'hem fet nosaltres, o sigui, una part molt artesanal, i evidentment ja Photoshop no estava volant, però tant la foto de darrere com la de davant, una cosa ara que ens demanen les agències de publicitat que ens estan trucant força, es queden molt sorpreses de que elaborem tant la llum de les fotos. Es veu que en publicitat quasi tot és molt de mentira. I en la mateixa sessió ens diuen, hòstia, com és que la llum tant? Ja ho faran després els tocadors, no? Perquè hi ha coses de publicitat que ho retoca un altre. I això és saltant a un hotel, el 4 estrelles de Poblenou, i això és a la terrassa, enganyant una mica, però és real, no està retallat. Això és a Montmeló, a l'última hora de la tarda, i estaven en allà, és molt real. Quina sensació et produeix les primeres vegades que veus la teva obra reproduïda, revistes amb llibres, que tenen una difusió ja important. Sí. I què et passa pel teu cap? Bueno, em va passar amb el dibuix, que als 18 anys hi havia com 100 i pico, 180 dibuixos publicats de textos teatrals. A Tàrrega vam fer una exposició, a l'Anguera, amb quadros, el Premi Penagos de Madrid, amb l'Antonio López em van seleccionar i vaig ser el més jove que havien seleccionat mai. O sigui que hi havia un punt d'ensenyar les coses, que dels 16 a 17,
Això ja ho havia tingut. No, quan va arribar al teatre, abans vaig començar l'escena, que com no tenia ni un duro, feia jo totes les fotos, llavors de cop el segon mes tenia 90 fotos publicades i llavors als teatres, al fer les fotos oficials molt aviat, ja les veig. Llavors no he tingut mai la sensació aquesta de content, de dir, mira, ara veig les fotos, ha sigut molt, com molt lligat. Perquè jo recordo de seguir les revistes Escenes, amb Escena, i el 90% de les fotografies sí. eren del David Ruano. Sí. En aquell moment encara no ens coneixíem, sí. nosaltres coneixíem el teu pare sí. com a actor, sí. però en tu no. Sí. I era sorprenent, no ens havíem conegut, però amb una altra faceta, amb una altra professió que tu estaves fent. Sí. Això es van dir, el David Ruano és el David Ruano que coneixem. Sí. I clar, llavors et quedes sorprès, dius, tants fotògrafs que hi ha en el món del teatre sí. i que aquesta revista només agafi el David Ruano. Jo per nosaltres era com si algú hagués embarcat en un projecte imparable. Sí. Això era l'Albert de la Torre, que era el característic director de la revista Escena, una persona molt de caràcter, i era l'època de les digitals. Explicaré la veritat de per què treia tantes fotografies i per què vaig començar tan, tan fort, no? diríem, una mica. Llavors, amb carrets, era car. I jo treballava de camarer i bueno, no em podia gastar la foto, com em va arribar de rebote, m'agradava, però fins a un punt. Tampoc anava a gastar el jornal amb la foto. Llavors van aparèixer les digitals i em costava una digital que valia 6.000 euros a l'època, un milió de pessetes, l'escena em pagava 300 euros al mes, a canvi, no sé si jo interessa o no, però bueno, us ho explico, a canvi de fer les fotografies de la revista totes. Llavors a ells els sortia molt econòmic i llavors jo aquelles fotografies que feia, llavors les companyies, si les volien, no eren de l'escena, eren meves, perquè l'escena només em pagava una mica el dret a publicar-les. I llavors, com les feia totes, les companyies no els hi va quedar una altra que trucar-me. No, hi ha un punt aquí d'imposició. No sé què va durar, jo, 2 anys o 3 anys. Jo crec que menys, amb els dibuixos molt, però jo crec que amb l'escena probablement un any. I per això m'ho vaig trobar, que de cop l'escena va caure, Focus va fer un càsting, me'n recordo amb el Gaudí, amb el musical de fotògrafs, i res, em van agafar. Llavors sempre he tingut molta sort amb la fotografia, de que sempre he tingut molta feina o més, sempre m'he trobat per una cosa o l'altra. Bueno, la sort està molt bé, dir que un té sort, però la sort es desfà de seguida, adéu, es desfà de seguida si a darrere no hi ha una persona sòlida i que va fent un treball cada vegada bé. Sí, jo estic d'acord amb això, però és veritat que ara hi ha moltíssima gent molt sòlida que no té sort. És veritat que si no ets sòlid, la sort s'acaba a la següent feina, no? I és veritat també que modesti, però que ens ho treballem molt i tot això. Però el fet de que et deixin avui en dia poder treballar bé ja és una sort. O sigui, hi ha molta gent, jo tinc companys que hi ha molta gent que tindria la capacitat i no tenen ni l'oportunitat de poder-ho ensenyar. I el fet de que jo tingui l'oportunitat, encara que m'ho guanyo un cop me l'han donat, però el fet de tindre l'oportunitat ja... Jo estic molt agraït perquè sempre tinc molta feina i... Ja, però hi ha la gent que tu ensenyes el teu punt de treball i com deuen veure tot això que estem veient aquí, tant si són músics com si són actors, com si són publicistes, es deuen quedar morts, perquè això no és normal. Això no és normal. Bueno, merci. No, home. Ho has currat molt, això és veritat. Sí, sí. Com diríem avui dia, ho has currat. Hi ha una cosa tan personal en les teves fotos, que temps enrere em sembla que ho comentàvem, no? Que veus, obres un diari, veus unes fotos, una promoció d'algun espectacle i dius, ostres, abans de mirar què estan publicitant, dius, mira, el David Ruano, una altra vegada ataca. Sí, sí. Sí, sí, per què? Perquè has creat un estil importantíssim. Sí, sí. Sí. I elegant al mateix temps, eh? Elegant, elegant, vull dir, no vull dir elegant de que faci maco, sinó de transmetre doncs, sensacions i emocions. Això ens ve de la grec,
de mirar pintura, no? Jo els llibres que tinc, tinc molts llibres, i un 50% és Velázquez o Goya. Jo crec que ve... Jo m'acordo de jovenet que estava obsessionat amb Durero, no? Per exemple, i llavors jo hi ha algú de tot això, aquesta no ho sé, però hi ha algú de tot això que ho noto a les fotos, que és veritat que tenen, no sé si elegància, no sé, perquè és més difícil, però tenen una certa caiguda que jo crec que ve de... Tenen una certa caiguda clàssica, tot i que siguin trencadores i així, però al final estan això, no? Com ben fetes. És que la gent de publicitat, per exemple, que ens ve, ens diu, mira, volem treballar amb vosaltres perquè ho trenqueu, però al mateix temps està fet, no? O de la natació, no? De les noies volant, no? Estan volant, ho trenquen, però està ben fet, no? No és trencar per trencar, no? I jo crec que això, tornant-ho del dibuix, no? És d'haver mirat molta pintura, el Paco també... De fet, les referències, normalment, quan fem feines, quan entreguem a la gent referències, normalment són més referències pictòriques que fotogràfiques. O sigui, normalment ens funciona més, d'exemple, quadros, sí, sí, que pintures. Jo, amb la meva etapa, diguem-ne, professional, m'he trobat fent coses de televisió o de cinema i tu entres en l'estudi del director de fotografia i solen tenir tot un pany de paret, doncs, amb fotos de llibres, és a dir, amb quadros, amb molta imatge de pintors del segle XVII, del segle XVIII. És impressionant la informació que donen. Això per aconseguir, doncs, un clima, per aconseguir tot això. I clar, jo com que també a la nostra feina ens ha tocat de mirar molts llibres, clar, penses, ostres, quin servei fa tot això, no? Dels museus i dels quadros i de la informació i de tot, no? Per poder després crear el teu propi estil. Sí, sí, totalment. Sí, sí. Sí, sí. A més, la pintura, jo trobo que explica més coses que la construcció del temps que té la pintura. La foto és una altra cosa. Sí, sí. No, no, no. Bé, perquè el pintor té el gran avantatge de que pot posar llum allà on vol i la pot treure d'allà on vol, cosa que si toca un foco allà es queda. Sí, ara ja tenim molts sistemes perquè amb el Photoshop es pot anar retocant, ja tornem al Renaixement, no? A tornar a manipular. Però pintura et demanava una part artesana que trobo que és important, no? Tot i que estigui lligat amb les emocions, amb l'art, i llavors pugui intel·lectualitzar, però hi ha una part artesana que jo la trobo molt, molt interessant, no? I sempre volem que hi estigui dins de la feina, no? O sigui, pot ser tot el que vulguin i donar-li totes voltes com vulguin, però que estigui ben fet, no? Una miqueta. O sigui, nosaltres a vegades ens diuen, bueno, això de l'artista, no? Diríem, i que hi ha moltes interpretacions i una paraula molt àmplia, no? Però nosaltres, o parlo en plural perquè amb el Paco amb això coincidim molt, m'atreveixo a dir, posar-ho també en veu d'ell, no? Nosaltres al final som artesans, no? Diríem, artesans de la fotografia. Nosaltres la foto l'enfoquem com una cosa, com una feina d'artesania. Quan estem construint no ens serveix massa tindre una bona idea. És millor que hi hagi la bona idea, perquè una bona idea, si no l'executem bé, la forma, en aquest sentit, per nosaltres és important i bueno, a mi m'agrada aquesta part, apropar la feina, que sigui un ofici, més que no una interpretació teva, tu com ho veus, nosaltres això ens passa amb clients, no? Tu com ho veus, no sé què, no, tu digues com ho vols, llavors ja ho filtrarem, no? Però no tinguis por, a mi ja m'agrada posar-nos al servei. Avui en Pitu Roca deia que volia a dins, volia fotos més mediterrànies. Doncs ens ho hem passat perfecte perquè hem tingut una indicació que no ens ha... No és com el del videoclip, no? Només volem labiales, no. Ha sigut una indicació, llavors hem intentat, amb la nostra visió, no? Fer el que deia ell, no? Que era una suggerència, no? Que el rotllo Girona havíem fet, vam anar un dia que plovia i tot ha quedat molt emboirat, molt atmosfèric, que és el que ens agrada, i ell deia, hi ha un punt de llum mediterrània, ara que tenen tantes competències amb restaurants nòrdics, no sé què, el que queda primer, el que queda segon, diu, això del Mediterrani volem tindre clar, no?, les fotos, i és una suggerència que, com molt interessant, no?
Llavors ens agafem com a artesans, no? O sigui, aquesta indicació és dir, bueno, doncs anem a intentar fer la foto ben feta introduint això que... Què dius? I ara que hem vist aquí que hi ha aquestes grans divinitats, diguem-ne, com és la Núria Espert, la Marisa Paredes, la Concha Velasco... Uh-huh. Com es comporten aquestes grans dames del teatre davant d'un objectiu? Són generoses? Molt, molt. Ja en teatre hi ha tres, generalitzant, que això ja és difícil, però bueno, més o menys generalitzant, hi ha tres tipus de persona, no? La que comença, que li posa moltes ganes, la que està al mig, que és la més perillosa, i els que porten molts anys, que ho tornen a posar molt fàcil. Llavors els que comencen i els que porten molts anys són els que ho posen més fàcil per treballar. I els que porten molts anys a més en saben, perquè els que comencen no en saben per qüestions òbvies. Llavors realment són molt generosos, saben el que estan fent, realment en saben més que tu, o sigui, una Núria Espert d'imatge en sap més que tu, o com a mínim de la seva imatge, amb la qual és una col·laboració, però la de la Bernarda Alba són... Nosaltres tirem unes 1.000 fotos per sessió, pues la de Bernarda Alba van ser 10 fotos, 10, també és veritat, no? Que no s'estan per hòsties. Llavors, normalment aquestes actrius venen, miren la foto aviat, si tires 4 o 5 fotos, has d'anar al tanto, has de tenir la llum treballada, perquè amb gent més jove pots anar fent que la sessió es vagi construint. Amb gent així molt coneguda has d'anar al tanto, perquè gent que també que es juga molt amb la seva imatge, no és que siguin insegurs, però poden arribar-ho a ser en un moment si no se senten, si no se senten bé, llavors has d'anar al tanto de que les primeres fotos li agraden. Si les primeres fotos els hi agraden, les primeres, vull dir les 4 o 5 primeres, llavors s'obren. O sigui, la Concha Velasco li podies obrir el sostenidor, Això sí, ha de veure que no estàs fent el burro. I a més nosaltres amb aquesta pinta, jovenets, sí, hi ha un moment que diuen, mira, han agafat el més barat, no? La gent no s'imagina que hi ha una feina al darrere, no? Diríem. Llavors hi ha un punt de control, és veritat, la Marisa també, la Paredes, o no, qui sigui, però en el moment que veuen que saps el que estàs fent, o que saps una mica el que estàs fent, llavors l'obertura és total, i a més la sessió s'acaba molt ràpid, perquè gent que en sap molt, la Núria... Ara hem fet ara la Loba, a Madrid, i bueno, ho notes. I aquest punt de verificar un moment que la feina va per on veu i llavors obertura total i acabem molt ràpid perquè normalment és un luxe treballar amb la gent que porta molt. I jo què sé, Manol Escobar, coses així que dius ai, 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 o sigui, gent supergenerosa. Bueno, és normalment quan més gran la persona d'experiència o d'edat, com a vegades coincideix, òbviament, millor. La veritat és que es nota molt. Sí, es nota. Com construeixes el decorat, eh? Jo hauries de preguntar tu. No. El millor pot respondre ell, perquè hi ha algun... Arriba a l'Eixer Nove i evidentment encara tenen la sessió de duri o ell pensi que pot durar tot el matí, imagino que... Sí. Has hagut de fer proves abans amb altres coses que tenen l'Eixer Nove per poder... Sí, no arriba tant. Si és publicitat, sí, però penyeu de l'Eixer Nove, era una cosa del Calixta, això del desaparecer, i la tarda abans m'acordo que estava l'Ivanov, i el Calixta Veito, que és una persona, no sé si li coneixeu una mica, però una mica caòtic, entre cometes, no? Escolta, demà, i ho fèiem en el Poligrama, que estan assajant. Però què vols? Vull una cosa com el Gregory Crewson, que és un fotògraf americà que fa una mica Edward Hopper, no? Aquestes coses així pictòriques. Hòstia, però això en el local d'assaig, Calixta, és que és impossible. Home, on ho faries? Home, jo, si diguéssim un hotel, perquè el Crewson fa aquestes atmosferes així com pesades, no? Com una mica inquietants, no? Hòstia, un hotel, no sé què, però quin? Home, no sé si el Ritz, no sé què... Al final hi ha un Palace a la Gran Via, que no és el Palace, el Palace antic que està entre Rambla Catalunya i Passeig de Gràcia, i vam tenir una habitació, i vam arribar nosaltres a les 3 i ells a les 4, i quan vam entrar a l'habitació, nosaltres no sabíem com era, que al final va funcionar. Per això deia abans que hi ha una certa espontaneïtat. I la tarda abans no sabien que ho tiraríem en un hotel. I quan vam arribar això, a l'hotel, jo no... I llavors resulta que l'habitació ens va anar perfecta, també treballem aquesta llum, ja no ens agafa tant per sorpresa, ja dominem una mica, comencem a dominar els espais, i imagina't, i aquest punt de que una hora abans que arribés a l'Eixer Nove, jo no havia vist
ni on faríem. Si l'habitació arriba a ser verda, la foto seria verda. I això és més habitual. A les del Nacional, no. Aquí, per exemple, les rates són de veritat. I aquí era una època que el Nacional encara anava millor, diríem, i aquí es construïen més els espais. En aquest cas sí, hi havia uns dibuixos i tot, però hi ha moltes. Aquesta també és del Nacional. Això sí que està construït, diríem, expressament. Aquesta no. Llavors, aquesta època del Nacional sí que ens va permetre construir-les, però ara això s'està... Cada cop és més difícil poder crear un set, diríem, i normalment són això. Això són unes fustes, que són les dels Estopa, que això ens les han preparat també Can Castells, que són les del Flamenc, moltes coses estan reciclades. Aquests nois que sortien ara en gossos és una casa que hi ha a Sant Iscle de Vallalta, que hi ha 200 gossos sueltos en allà. Llavors normalment intentem que el lloc ens doni ja una mica a l'ambient que volem. No sé si tinc... No sé si tinc. Sí, és que allò que la veus i dius, bueno, això no surt. Espontàniament, encara que sigui, amb una jornada de treball, no? Sí. Suposo que s'han de fer moltes proves de llum abans i... Sí. I moltes... A les del Nacional fèiem el dia abans una miqueta, però ara normalment és arribar i... Normalment arribem una hora, dues abans, però és, això és bastant més immediat. Aquestes que han sortit ara, uns triomfitos, aquests joves, era una gala que feien a un estudi d'aquests de TV3 o no sé de què era, i me recordo que havia el públic de la gala, entraven a gravar, que eren d'aquests fals directe, això era a les 4 de la tarda, i van ser, sense exagerar, com al millor 2 minuts, però el rotllo que entraven, i el que estava aquí ja havia de sortir, a part amb un estrès brutal. Llavors aquella sessió, per exemple, té un punt fresc, perquè és que ho va ser, de fresc, no diríem. Sí, sí, hi havia un punt. Aquesta és a la Creu de Sant Marçal, que on no vam demanar permís, i això és a les 6 del matí, per això té aquest aire. Llavors aquesta... Cada una és que ho hauria d'explicar. Pues el Happy Yoga, la Isa, volia una creu, aquesta idea era d'ella, o compartida, però en aquest cas era més d'ella, i volia una creu. Quant costa construir una creu? 2.000 euros. Pues, on hi ha una creu? A Sant Marçal. Quan necessitem fer la foto? Ja. Quan tarda un permís? 15 dies i el perill que et diguin que no. Pues, el dia següent, o a cap de dos o a cap d'una setmana, pues a les 6 del matí pues tiràvem a la creu. Per això hi ha un punt de ganes, de... La publicitat sí que és tot molt més elaborat. Nosaltres tot just ara comencem i just arribem a la publicitat i també se'ls han acabat els diners. Just! Ara s'ha de diversificar. Sí, sí, sí. No, no. Ens és igual, realment. Mentre puguem fer una mica la nostra tampoc, i puguem pagar el lloguer, diríem, tampoc és que... Però la publicitat sí que és veritat que hi ha més mitjans, hi ha tot una elaboració, però no l'hem pogut tastar gaire. Diríem, tampoc... El nostre és bastant espontani. Aquí les fustes de darrere són les mateixes, això és l'època del Nacional i van construir això. Hi ha algunes que poden confondre, que són molt elaborades, perquè va ser una època del Nacional construir el lloc. Aquí ja no anava tan bé, llavors això és a la Tòrac, clar, ja és un hospital, ja és el lloc del qual. Això és a l'escenografia de la plataforma, de la pròpia obra de teatre. Això és un taló blanc, posant una textura després. Això és una paret de l'estudi que tenia a Barcelona, tot... Al final moltes són tal qual. Això és a la Tòrax, on hi ha la noia aquella, doncs a l'habitació del cantó vam fer aquesta. Això és un taló. Aquí no hi ha res. Si al final, si es van veient, sembla que estiguin molt elaborades i no. Fons blanc perquè no es va poder posar res. Això és el pis de dalt de la nau Ivanov, que és on tenia l'estudi a Barcelona, i és el pis de dalt amb la Sagrera darrere. Això és una pissarra amb guix, que ens va costar 18 euros, i la cendra de la Ximeneia Barell, això és una bamba barat, i és la paret del Nacional, paper blanc, si us hi fixeu, com a molt portem 100 euros de gasto ara, amb aquestes últimes fotos. Això és una corona d'aquestes de pastís ampliada en Photoshop, portem ara 110 euros, això és un camp de polvorosa, o així que està al cantó de l'Estadi Olímpic, ens el van deixar, fons blanc una altra vegada, si us hi fixeu, això és l'ascensor d'un local de dansa que hi ha a Gràcia, de la Caldera, l'ascensor que puja, paper vermell, 50 euros,
cendra de la casa, tirada per sobre dels actors i un fons blanc. Això és una maqueta del David Invernol petita, que era seva. Per molts pocs euros hi ha algú que val molts més euros, que és el talent, la capacitat... I la gana. Posar-hi ganes i l'habilitat a l'art que hi poses tu. Això. I és les ganes. El que fa que sembli que estiguin molt elaborades és que les fem amb molta il·lusió, però no hi ha tantes... Això és l'entrada del Nacional, això és la Carrasco amb un plàstic al cap, bueno, això és la Cubana, que són molt embalats. Gràcies a en Castells els hi vam fer aquesta sessió i ell i la va muntar ells. Això és a Cardedeu, fons blanc. Bueno, una mica és això, no hi ha tanta cosa. Tinc un parell de preguntes respecte a la sèrie de fotos del Mundial d'Educació. Sí. Et vas inspirar o vas veure algun material de les Olimpiades de Barcelona? T'ho comento perquè una de les imatges que va tenir més força visual va ser precisament la del salt de trampolí amb la Barcelona al fons. Vas inspirar-nos d'alguna manera amb aquest material que ja hi havia o vas començar de zero? I l'altra pregunta seria si, com convius tu, com portes l'existència d'aquests aparells fotogràfics amb els telèfons o aquests dispositius mòbils que porten filtres i pots fer virgueries. Et planteges algun dia que alguna de... O sigui, agafar un telèfon d'aquests i fer fotos, o no hi perds el temps, o penses això no val per res, com ho dius tot això? Va. La primera de Barcelona, el FER, que és de l'agència TVA, la imatge està consensuat, però neix a partir d'una idea seva. Ell volia ja fer uns nedadors. O sigui, quan arribem nosaltres en aquell cas ens venen a buscar perquè el to aquest tostadet, que per ells era molt important, van voler que els hi féssim nosaltres, però la idea ja estava construïda. Llavors no sé si ell es va inspirar amb la famosa foto del salt amb Barcelona a darrere, probablement. Es veu que Madrid, o no sé quin lloc, també ha fet alguna cosa en una ciutat, que ho vam veure un cop, ho vam tirar. Es veu que... I això, en aquest cas jo va ser més una feina artesanal, més tècnica. Jo el que he fet és que tinguin aquest to, que estiguin guardant distàncies, sense anar, que estiguin ben fetes. Llavors la idea en aquest cas no és meva i no sé si ella es va inspirar, no m'ho va comentar, probablement, amb aquella foto. Això és la primera pregunta. I la segona, un dels filtres, bueno, jo crec que tots hem après amb això dels filtratges. Nosaltres teòricament ho critiquem, els professionals, no? Tot això que fa que tu portis... et porti moltes hores amb un, no? Ara amb l'Instagram aquest fas fotos realment collonudes, però és que realment, llavors jo la ràbia me l'aguanto, però és que hem d'aprendre d'això perquè és difícil intentar-li posar reixes a aquesta, o sigui, tot això ho hem d'aprofitar, igual que es critica el Photoshop, el digital. Jo d'alguna manera no m'ho acabo de creure, a mi en el fons em sembla bé, nosaltres no podem utilitzar-ho. A mi em toca bastant això dels filtres, aquests d'envellir, perquè és el que treballem nosaltres. I nosaltres, no és per dir, però just ho vam treballar per tempo, es pot veure, no? Inclús abans que surtin, just s'ha posat de moda, no dic, ara no ho hem posat de moda nosaltres, però just ha coincidit en el temps una mica, que ens trobem que amb un mòbil, aquestes textures pictòriques, tot això. Llavors, bueno, clar, et xoca una mica, perquè... És això, no? Hi ha algú a RAC1, a la planta allà dalt, fa una foto de Barcelona i és que la foto aquella és collo, no? És que realment és una imatge suggerent, que transmet textura, memòria, no? Unes coses que a nosaltres ens porta una feinada i que ens trenquem molt al cap, però no sé, que el fet de fer-se ràpid tampoc no ho veig que sigui prou com per criticar-ho, no? Diríem. Us podreu complementar. Sí, o prendre, i llavors també hi ha una part de dir, bueno, que al final les fotos igualment han de tindre caiguda, i el que ha fet ara les càmeres digitals, que tothom en pugui tindre, els filtratges, els photoshops, que hi hagin ja presets, el que ha fet és apropar la foto professional, però si les nostres fotos no són clarament millors que aquelles, ja podem plegar, si és que si no ho són, no ho són. Llavors, si algú amb un mòbil pot fer una foto que sigui igual que la teva, és que la teva no és tan bona. Llavors és una lluita o una batalla que s'ha de viure amb naturalitat. Jo crec que s'ha apropat. Per tant, això us està pujant en llistó d'alguna manera. Sí, i està molt bé perquè no pots relaxar, però a mi hi ha un punt que m'agrada, perquè això ens farà aprendre, ens farà evolucionar una miqueta. I d'alguna manera, si és millor la nostra feina,
O sigui, s'ha de demostrar. Si, si ho has de demostrar dient que tu has portat 10 hores i l'altre fa un minut, no demostra res més que des com un burro, no? Diríem. Llavors... Entremig hi ha tota la part artística, és a dir, la persona que faci clac, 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 el pulmó, dit abans, no? Penso que llavors entra ja tota aquesta part de l'artista, del creador, del que li dona aquesta força en aquesta imatge. L'altre en farà moltes i potser també seran molt maques, però hi ha d'haver-hi un desequilibri. Sí, però hi ha un punt també sobrevalorat, o sigui, sí, però és veritat que això de l'artista, de no sé què, o sigui, jo abans hi posava moltes hores i molt per donar-li una textura, en tiro pedres, una miqueta, i bueno... Però abans, has dit abans, però vol dir abans, vol dir que ja has fet un camí que ara ja vas més lleuger. Quan nosaltres començàvem a fer la nostra feina, i suposo que tots vosaltres, ostres, amb una cosa t'hi podies passar 3 dies i ara ho pots resoldre en un dematí, sense perdre i amb qualitat. El que aprens és a optimitzar tot el que tens. Nosaltres el que hem intentat és entendre-ho. Per exemple, ahir vam estar comprant a última hora de la nit uns filtres LI de cinema. Nosaltres ara estem a les càmeres, les filtrem. Tot això és relativament fàcil en Photoshop, no? Perquè són difusors i tot. Hi ha el Nik Software, no? Un programa que és com... Que és això, que és com un... És com un del mòbil amb professional, no? A més, en plan ben fet, no? Diríem. Que està molt bé, no? Llavors nosaltres estem fent... Jo per allà no treballava amb fotòmetre. Ara n'hem comprat un. Estem anant una mica enrere. Estem posant filtres en una botiga al carrer Enric Granados que està a punt de tancar perquè no es compra ni Déu, perquè són cars, no? I només el portafiltres val 100 euros. I són de cinema i... Llavors estem fent nosaltres, ara parlo molt en concret de la nostra feina, no? Un treball com enrere, no? I això és el que sorprenia, per exemple, les agències les que estem començant a treballar ara, de que elaborem, no? Estem anant cap a l'algú artesanal. Però és una cosa que crec que inclús és molt exclusiva nostra, perquè crec que no s'està fent gaire, no? I a aquest respecte ens creiem que treballar bé la imatge portarà fruits, no sé quins, no? Però bueno, que és com el camí a seguir, fer bé la feina, i llavors el que potser ens ha ajudat això dels filtres o tot això, és com, bueno, intentem entendre-ho. Nosaltres no utilitzem aquests del mòbil perquè no ens dona, no? Diríem. Però sí, és veritat que no ho utilitzem com normalment s'està fent, que és per donar-li una capa a fora, sinó quan desenfoquem la foto amb coses, normalment ha d'haver-hi un perquè, ara hem de fer una cosa amb en Quintana que ha de ser molt suggerent i estem intentant fer un dia de pluja. Llavors, no construirem, posarem la foto, semblarà d'aquestes a l'Instagram i semblarà que ho hem fet perquè queda maco. I no, veiem la història, no? Hi ha altres que és una altra història. El que estem intentant és ser bastant honestos amb la manera de treballar-ho perquè, bueno, perquè és l'única opció que tenim. I sí que estem fent una feina, el millor que no és habitual, d'això, d'anar cap a l'antic, no? Vegem el Paco, aquesta setmana estàvem plantejant-nos de tirar en pel·lícula, perquè un grandíssim fotògraf, es diu Ros Ribas, que jo he arribat com a darrere i estic fent molta... un fotògraf que tirava molt, i una mica el que m'ha passat ara a mi que tiro molt, no? I és el mestre, no? Diríem. I miro les fotos i tenen un punt de... a part que és molt bo, però deixant això claríssim, que és molt bo, hi ha una altra part que les fotos tenen un punt de... una atmosfera que ho dona la pel·lícula. El digital neteja, t'ha netejat la foto. Llavors, sembla que sigui més real, però no ho veig, jo no ho veig, jo no us veig a vosaltres amb la nitidez que us veuria si us tirés ara amb una càmera digital. Llavors, com la foto és testic de la realitat i ara la digital és així, no és real això. Llavors investiguem una miqueta perquè la foto ens doni a l'aire que volem que ens doni, però inclús a l'aire que estem veient. Jo ahir, un dels filtres que vaig comprar és un Prodi, és el número 1, que desenfoca una mica perquè vull provar teatre perquè m'emprenya aquesta higiene, aquesta netedat d'aquesta electricitat en les fotos, no? Que tenen un punt elèctric. Les fotos han perdut cos. I és una cosa que quan veig espectacle jo el veig, aquell cos, una miqueta. Tampoc el vull exagerar, tampoc li vull posar assa per posar-li. Però la digital està creant una realitat que no és, igual que l'altra tampoc és, eh? Però està creant una realitat que no és. I nosaltres sí que en disfrutem treballant en aquestes petites franges, perquè això és infinit, no? I amb aquestes coses tan ràpides et perds, perquè passes per aquí de manera ràpida i et fa no viure.
nosaltres el que sí que ho estem fent és viure-ho des de dins, i això jo crec que fa que t'empapi i, bueno, i que ens servirà. No ens estem aprenent l'idioma de memòria, sinó estem intentant entendre per poder construir més coses. No sé si s'entén res, però perdoneu. Al principi, quan treballàvem amb això de les textures, això, vam descobrir que posant una textura i fent amb el Photoshop que l'ajuntés, quedava. Curiosament, ara això ho treballem de manera diferent. Vam fer uns talons, els hi vam demanar, no? O sigui, és això que anem una mica com a la contra, no? Més que un cop veiem-ho fàcil, és com, mira, ens compliquem la vida. Aquell, en aquell cas, té un punt de textura informàtica. Diguem, la foto ella era una mica més definida i aquest punt d'estar on està, que la fa més suggerent, no és tan real, o sigui, no és real. La pissarra de la noia aquella és totalment real. Té una mica de Photoshop, però real, és allò, la foto és aquella. Aquella no, allà hi ha dues capes, diríem, barrejades i creades.